Ui, ostres, m'he punxat amb aquest ferro rovellat. Quin mal m'he fet. Sort que estic vacunada contra el tètanus. Ai, però bueno, avui no us vinc a parlar del Clostridium tetani, sinó que us vinc a parlar del rovell. I no precisament del rovell de l'ou, sinó del rovell del ferro. Ai, disculpeu, soc la doctora Black Redox i avui us vindré a parlar de les reaccions d'oxidació, reducció o de reducció-oxidació, bueno, mira, de les reaccions redox. Repte experimenta. I és que les reaccions d'oxidació i reducció ens envolten. I ja podeu imaginar per què, sí. Perquè el 21% de l'aire està format per un agent oxidant. Molt bé, ho heu endevinat, l'oxigen. I què són les reaccions d'oxidació o reducció? Doncs les reaccions d'oxidació o reducció són les reaccions en les que dues espècies s'intercanvien electrons. L'espècie que s'oxida dona electrons a l'espècie que es redueix. Per tant, l'espècie que es redueix és l'oxidant i l'espècie que s'oxida és el reductor. En l'exemple del ferro, tenim que el ferro metàl·lic reacciona amb l'oxigen de l'aire i l'oxigen l'oxida, transformant-se l'oxigen en l'òxid que es combina amb el ferro oxidat, formant l'òxid de ferro 3. Un altre exemple molt important de reacció d'oxidació, reducció o redox forma part de la potabilització de l'aigua. Sabem que l'aigua, per eliminar tots els microorganismes, els bacteris nocius, li afegim un agent oxidant, el que en diem la cloració o la ozonació. I què passa amb aquest? Què fa aquest clor? Que en realitat el que s'afegeix a l'aigua per potabilitzar-la és hipoclorit. Què passa? Doncs que l'hipoclorit oxida, destrueix tots aquests bacteris i els elimina, deixant que l'aigua es pugui beure perfectament. L'experiment que precisament porto avui té a veure amb aquesta oxidació de la matèria orgànica. Tenim aquí una sèrie de líquids que podeu trobar a casa. Un te, un cafè, una beguda energètica, una beguda de cola i una taronjada. Veieu que tots estan acolorits, tenen uns pigments, uns additius que li donen color. I li afegirem l'hipoclorit. L'hipoclorit, a la vida real, el podem trobar en el lleixiu. Doncs aquí el que farem serà afegir l'hipoclorit en cada un d'aquests tubs d'assaig i anirem veient què és el que passa. Anem veient com aquest primer ja es va començant a veure, van perdent la coloració, fixeu-vos. Veieu com van perdent la coloració? Més o menys cada un d'ells, però tots ells, en alguns casos més ràpid, anem a agitar una miqueta per veure, però ja es veu, ja es veu. Fixeu-vos, hi ha alguns que han mantingut una miqueta més, com és el cas del cafè, però tots els altres, què ha passat aquí? L'hipoclorit ha oxidat els pigments, els additius colorants, i els ha destruït per formar espècies que no presenten coloració. I l'hipoclorit s'ha transformat en el clorur. Un altre exemple de la vida real el trobem en la respiració. L'oxigen que nosaltres agafem als pulmons circula per totes les cèl·lules i a les cèl·lules què fa? Oxida els productes derivats dels aliments, la glucosa per exemple, i d'aquí obtenim energia. O, per exemple, en la combustió dels combustibles que nosaltres utilitzem per agafar energia, per obtenir energia, és també una oxidació, és la reacció del combustible més l'oxigen. I veieu, doncs, que les reaccions d'oxidació-reducció estan pel nostre entorn i són de gran importància, perquè ens permeten, per exemple, dues coses tan importants com obtenir aigua potable o energia per poder, pel transport o per escalfar-nos o per el que necessitem. Molt bé, me vaig a curar la ferida amb una miqueta d'aigua oxigenada. Bona ciència!